Catalunya ha posat en marxa l'estratègia New Space per impulsar la nova economia de l'espai i desenvolupar una nova indústria que generi oportunitats, creixement econòmic i ocupació. L'aeroport de Lleida-Alguaire en serà una peça clau. Una infraestructura que acollirà un port espacial dedicat a missions de vol suborbital, el segon centre de proves per a coets llançadora d'Europa i una àrea empresarial vinculada a la nova economia de l'espai. L'estratègia New Space representa una nova oportunitat que Catalunya no vol ni pot deixar passar. En els propers 4 anys es preveu multiplicar el nombre d'empreses que avui es dediquen a aquest sector i generar llocs de feina d'alt valor afegit. Existeix un nou camp d'oportunitats dins de la indústria aeroespacial a Catalunya i ens cal una nova generació de joves i empreses que agafi el testimoni de tota la feina que ara s'està fent. És molt important que la gent jove tingui visió, il·lusió i confiança en el futur. Catalunya. Ens posem en òrbita. Generalitat de Catalunya. 7,5 milions de futurs.